El Club Ciclista de l'Associació Alba va néixer l'any 2005 i participen una quinzena de persones amb discapacitat de l'Urgell i la Segarra. Porten a terme entrenaments setmanals per preparar-se per la ruta de llarga distància que fan cada any. L'equip s'ha proposat donar la volta a la península Ibèrica i ja han aconseguit més de la meitat del repte. Enguany han fet els 353 quilòmetres que separen València fins a Cartagena en 6 etapes. La ruta té com a objectiu fomentar l'esport inclusiu, però també té una vessant terapèutica, cultural i d'oci. Avui fem la quarta etapa de Benidorm a Alacant. Aquí ens estem preparant els últims preparatius del dia. Al matí, quan només llevar-nos, ja ens vestim amb la roba de bici, després esmorzem, carreguem les maletes a la furgoneta i sortim. A les rutes, evidentment, hi ha la part esportiva, que és aguantar, no? Però també hi ha tota una part d'autonomia, d'autoestima, de companyerisme, o el tema de cada dia fer-se i desfer-se la maleta, les dutxes, la roba, ens fem el menjar nosaltres. Sergi! Estem arribant a Gandia, com estàs? No, primer, supercontent. Yuhu! Marte! ¡Vamos! Para mí, personalmente, es la compañía, o sea, es la gente con la que lo haces. Va, noi, som-hi! A mi el que m'agrada d'anar amb bici al final és que quan tinc un mal dia o estic creuada anant amb bici, doncs em passen tots els mals. Fi de ruta! Ué! Ué, fi de ruta! ¡Fin de la ruta! ¡Se acabó! Molt bé, ciclistes! Creo que la sensación es un poco indescriptible porque cada uno lo vive de una manera, pero es una sensación que dices, ya he hecho todo el kilometraje, he sobrevivido y es una experiencia, la verdad, que muy buena. Com esteu? Com esteu? Cansats! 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 La veritat és que quan tornem de ruta és com si hagués passat alguna cosa màgica. Les persones arriben aquí amb moltíssima felicitat. Quan hem acabat i penso en tots els quilòmetres que hem fet, a vegades ni m'ho crec. Sí, es una de esas experiencias que cuando lo haces se te queda aquí grabada, ¿no?, en el cerebro, siempre. Per les persones que tenim, pels esportistes que tenim, doncs té molts avantatges, que funciona moltíssim i que canvia les persones.